Ximo Peris és un xiquet que adopta el nom de Ximo Potter quan son pare li planteja ser el protagonista d'una sèrie televisiva que està preparant. Influït pel seu paper, el xiquet anirà canviant la seva personalitat i adoptarà comportaments d'un heroi solucionar conflictes. D'eixa manera coneixerà a Mirko, un vell immigrant que col·lecciona mòbils. El llibre va barrejar dues línies argumentals. Per una banda, la preparació del capítol pilot de la sèrie televisiva i, d'altra banda, tot el desenvolupament d'estrelletat d'una missió que té l'immigrant. Jo pense que és un llibre apropiat per a tractar el tema de la immigració i de la solidaritat, perquè els protagonistes d'una manera natural van coneixent situacions on es desvelen les condicions de vida dels immigrants. Mirko, el vell immigrant, empatitza molt amb els lectors. Jo penso que pares i docents poden aprofitar molt aquesta situació. De tota manera, no penseu que he fet un pamflet d'ètica social. El llibre pot treballar-se per educar en valors, però bàsicament és una novel·leta que als xiquets els resultarà de lectura entretinguda i molt divertida. Vos ho asseguro.